content en el que faig, i si després aquesta autocomplacència que jo tinc, o sigui, té certa repercussió en la gent, doncs ja en plena de felicitat, que t'ha arribat la meva obra, dic, bueno, que bé, no? Que no es quede sols en un goig personal, sinó que puga repercutir. M'ha motivat molt, he buscat les peces que jo he calculat que parlaven més o menys de cada època, i el conjunt m'agrada. Ara, veient-lo com a espectador, estic satisfet. Jo, en el fons, sempre he sigut, com te dic, un intuïtiu i m'he deixat emportar per les emocions. Avui tinc una altra visió del món, jo tinc una altra visió de mi mateix. El que faig ara té més dosis d'estètica o de bellesa, si tu vols. Però per molta vocació d'esteta que tinga uno, està vinculat a la problemàtica. La part dibuixística sigui la més notable. El dibuix, jo dic que és una mena de segon idioma per a mi. Em sent tan còmode dibuixant que és molt familiar i molt assequible a l'hora d'expressar-me. Tocar aquests punts tan interns, i és quan realment l'espectador es fa coautor de l'obra. I si aconseguís que això és un èxit total el que he fet com a autor.